Museu de Ceràmica La Rajoleta, la regió La Xerrameca, treball previ a l'aula, educació infantil. Hola a tothom, sóc la rajola Xerrameca. Com el meu nom indica, sóc una rajola. Sabeu què és una rajola? Les rajoles serveixen per fer més boniques les cases i els edificis. Mireu quines flors més maques. Es posen a les cuines, als lavabos, a les escales, una al costat de l'altra, repetint el dibuix que més ens agrada. Normalment, les rajoles tenim forma quadrada. Sabeu què és un quadrat? Un quadrat és una forma que té quatre costats iguals. Mireu com es forma la figura. 1, 2, 3, 4, un quadrat. Podem trobar la forma quadrada en objectes del nostre dia a dia. Mireu. Un regal. Un dau, una finestra. Ara m'agradaria parlar-vos d'una altra forma molt important per mi, el triangle. Un triangle és una forma que té tres costats iguals. Mireu com es forma la figura. 1, 2, 3, un triangle. Igual que el quadrat, podem trobar la forma del triangle en molts objectes del dia a dia. Mireu. Un barret, una tenda, un tros de pizza. Sabeu a què m'agrada jugar? A barrejar les dues formes, el quadrat i el triangle. Voleu jugar amb mi? Fixeu-vos en les següents figures i digueu quin objecte formen. Una casa. Un coet. Un arbre. Un edifici? Després d'aquest joc tan divertit, us preguntareu per què us he explicat tantes coses del quadrat i el triangle, veritat? Jo estic formada per un quadrat i dos triangles, per això són tan importants per mi. Mireu, un quadrat, un triangle, un quadrat i un triangle, un quadrat, un triangle, un altre triangle. I per fi, una rajola. Aquesta sóc jo. Les rajoles agraden tant que a Esplugues es va construir ara fa molts anys una fàbrica de ceràmica. Es deia la Rajoleta. Es van fer moltes rajoles i un museu amb totes les parets plenes, Can Tintorer. Si voleu conèixer altres rajoles i descobrir més coses sobre mi, us espero al Museu de Ceràmica La Rajoleta.